A la Fundació Endesa tenim el convenciment que l'energia més important per canviar el món és a les aules. Per aprofitar aquest potencial, Endesa Educa Digital proposa un programa pioner i referent en educació social per a l'energia, que posa a disposició de la comunitat educativa un innovador conjunt d'experiències, eines i recursos amb un objectiu comú: sensibilitzar l'alumnat i les seves famílies sobre l'ús eficient de l'energia per preservar el medi ambient. El viatge comença amb la intervenció de l'Energy Corps, un cos d'elit que viatja per la galàxia reclutant i entrenant joves per convertir-los en garants de la sostenibilitat dels seus planetes. La comandant Estela i el pilot de primera, Rai, introduiran l'alumnat en la història de manera amena i divertida. Endesa Educa Digital facilita a cada classe un kit d'experimentació amb tot el material necessari per resoldre les activitats de ludificació i treball col·laboratiu que els Energy Corps proposen en les seves missions. A més, els alumnes podran posar a prova les seves habilitats i els coneixements adquirits competint en concursos familiars i interescolars. El paper dels docents és fonamental com a dinamitzadors de les activitats. Per això, la nostra plataforma els ofereix formació específica a través de continguts audiovisuals i interactius on podran intercanviar opinions i disposar d'un servei de consulta permanent amb els nostres assessors i tècnics. A la Fundació Endesa estem convençuts que sumant l'energia del professorat, de l'alumnat i de les famílies contribuirem a fer que el món sigui un lloc cada vegada millor. Suma't a aquest corrent imparable d'energia positiva. T'hi esperem.